Bé, doncs tornem a reprendre els classes escolars. Avui dia 19 de desembre. Ens trobem aquí a Navarcles. Avui a infantil, doncs arriba ja el primer classificat, juntament amb el segon i el tercer. Doncs així arriba. Segon. I el tercer. Bé, prepara doncs la cursa infantil femení. I avui no veiem, doncs, cap representant de Navàs. Doncs la Núria, avui ausent en la cursa. Bé, hi ha els moments per sortida i sortida dels 1.500 metres. Deu corredores, tal com diuen aquí, i fer una volta. Doncs aviam com entren d'aquí uns momentets. Bé, totes juntes, de moment, a la sortida. Doncs les primeres cinc, molt juntes, doncs no hi ha res decidit. Bé, ja fan l'últim sprint. Tira fotos, ja. Les tres primeres, molt juntes, encara la tercera vol esprintar per aviam si pot arribar a segona. Sí, no, no. Primer el 624, 757 i 911. Molt bé aquest esprint i aquí quedem doncs rebentades. Doncs l'esforç és considerable, aquest esprint final. Bé, que continua arribant a 755. Estem ja tancant aquesta carrera. I dues més. Doncs la matinada i l'esforç, bé, s'ho val. La recompensa d'arribar, la medalla de record, 758. I la manutenció del tall de coca. La que ens passa d'arriba. I l'aigua. I ja tindríem la categoria de la B masculina de l'any 99. Bé, doncs les últimes ja arribant, entrant a la 1013. Bé, doncs fins a l'última participant. A 20 metres de l'arribada. A l'entrada. I aquí així doncs es tanca la cursa de la categoria infantil femení. La medalla de record. Bé, doncs a punt per la sortida de la infantil del 99. Doncs estan escalfant aquí al mig de la pista. Bé, la quantitat doncs de participants i sortida. Sortida doncs dificulta. A primera volta, doncs, els de Mollà favorits a davant. Passa una davant, però segurament el controlaran molt bé els favorits. S'enfilen ja cap a la volta a l'exterior. Bé, com a handicap d'aquest circuit, doncs hi ha aquesta mica de pujada que ha de veure amb el fons, amb un xic prou de dificultat, doncs els corredors que tiren amunt. Doncs una pujadeta una mica dreta, molt coneguda pels corredors quan diuen anem a Navarcles, doncs hi ha la pujada. Bé, el de més és tot pla. Hem de fer entrada, el Pol de Mollà doncs en segona posició. Estan a punt de fer entrada aquí a la pista i a l'arribada. Ara, doncs, per un error tècnic, i el Pol, doncs, que el deixa passar
I ara... es disputa l'esprint, Va guanyar... doncs el Pol ha sigut aquí molt esportista, perquè el podia haver guanyat tranquil·lament, ja que ha sigut un error poder tècnic de marcació del circuit. Doncs arriba aquí el tercer. I els altres que arriben a darrere, que no s'han equivocat, ha de ser que hi ha una allà a la porta que es posa dirigint la direcció correcta. Podria haver sigut un pas tancat i al trobar el pas obert, doncs el xicot ha agafat el mateix sentit de la sortida. Ja que també doncs, veiem el circuit en perspectiva, doncs la sortida és aquí davant, doncs el xicot ha entrat per aquí baix a la porta i ha agafat el sentit d'arribada, de circulació del circuit, però ara doncs, l'arribada és al revés. Aquí que ha portat a la confusió. Bé, doncs, es prepara en la sortida. A la vista femení. Doncs, ens sortiran des de la porta, cosa que ara ens dificultarà la sortida. Bé, doncs, estem donant la sortida infantil femení, no ens ha donat temps d'arribar-hi. Doncs veiem aquí amb la samarreta característica de Navàs, suposem que està la Marta Pociello en primera posició, bastant còmoda, seguida per totes les altres participants. Bé, veiem doncs panoràmica del circuit, ara ja fan la baixadeta després de la pujada. I bé, doncs la Marta ja la tenim aquí en primer terme, en imatges, aviam si... Ara la tenim en imatges la Marta, doncs molt còmoda i amb un ampli avantatge amb les seves perseguidores. Arrenca doncs aplaudiments. Bé, doncs aquí fa la corba d'arribada, la Marta, molt tranquil·la. Vinga Marta, molt bé. I així s'arriba doncs a la primera posició. Trepitjar en línia d'arribada, segona cosa que queda també que la podem mirar molt a prop, la tercera, la quarta... La segona, la tercera, la quarta. A la pista escollida l'any 2000 que vagin entrant aquí dintre la pista, a la zona on estic jo, que vagin escalfant, i que seguidament el jutge de sortida els cridarà per poder donar-los la sortida. La Núria, doncs, també, entrant i millorant els temps i les posicions. Doncs la medalla de record. 300 metres. Un altre que entra de Mollà, del camp de Manresa, fent pas a l'arribada, dues més, i així acaben d'arribar totes en pelotó i en fila, doncs una cara de cansadetes amb l'esforç que han fet al matí amb aquests metres que han corregut. En aquesta sortida, tots preparats, i tots esmorlant aquestes bombes per poder completar aquest circuit de 1.500 metres. Van arribant atletes, van arribant atletes de la categoria femení que estan competint. Bé, acaben d'arribar. La nit masculina de l'any 2000, estan tots allà. L'últim esprint de les arribades de la cursa infantil o de la vi femení. Una noia que ha passat sense agafar la medalla. Doncs medalla per tots. L'última atleta que tanca la categoria de la vi femení de l'any 99, han completat 36 metres.